Hola, molt bona tarda. El curs d'estiu sobre Europa tanca amb una crida a una major implicació i participació dels ciutadans en el procés europeu. Un centenar de persones han participat en algunes de les quatre sessions del curs, una edició marcada pel diploma otorgat a Terrassa pel Consell Català del Moviment Europeu. Els hi expliquem de seguida, però abans el sumari amb altres titulars. Un informe de Comissions Obreres alerta que la recuperació del mercat de treball està lluny. El Vallès Occidental és la tercera comarca amb la taxa d'atur més elevada i Terrassa es situa entre els 33 municipis amb més aturats el 2012. La Cambra reforça l'oferta formativa en màrqueting digital i comerç internacional. Es tracta de 55 cursos per aprofundir els coneixements, competències i habilitats empresarials. El Terrassa engega una nova campanya per captar socis de cara a la propera temporada. L'objectiu és enganxar tot aficionat al futbol oferint tot un seguit d'avantatges. El curs d'estiu sobre Europa ha finalitzat aquest dimarts a la tarda amb una xerrada del periodista de TV3, Carles Prat. En aquesta edició s'han analitzat els reptes de futur de la Unió Europea, uns reptes que passen per connectar amb els ciutadans perquè puguin participar més en les decisions europees. Un dels principals reptes d'Europa és augmentar l'interès de la ciutadania per les polítiques europees i millorar els dèficits democràtics amb una major participació ciutadana a les institucions. Aquests són dos dels principals reptes de futur a què s'enfronta Europa i que el periodista de TV3, Carles Prats, ha plantejat en l'última de les xerrades i acte de cloenda de la 8a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea. A reflexionar sobre tots aquells reptes que té avui en dia la Unió Europea. El principal, penso jo, que és connectar amb els ciutadans europeus. Europa des dels seus inicis s'ha construït de dalt cap a baix, unes elites polítiques que, perquè les circumstàncies no ho haguessin permès d'altra manera, a banda de demanar informació, demanen també poder participar d'una manera efectiva, clara i resoldre el gran problema que ha tingut històricament la Unió Europea, el famós dèficit democràtic. Un centenar de persones han participat en algunes de les quatre sessions sobre Europa de què constava el curs, impartit per reconeguts experts com el mateix Carles Prats, Joan Colom, del Consell Català, o Ferran Tarradellas, de la Comissió Europea. L'edició d'aquest any està marcada per l'entrega d'un diploma a Terrassa del Consell Català del Moviment Europeu, en reconeixement a la vocació europeista de la ciutat i a la seva difusió de les polítiques europees. Els ciutadans i la democràcia, l'ambició de la Unió Europea o els reptes de futur d'Europa han estat motiu d'anàlisi i reflexió pels assistents a un curs que organitza l'Ajuntament de Terrassa. Els socialistes catalans creuen en l'encaix de Catalunya a Espanya i aposten pel federalisme i no per la ruptura o el trencament. Són paraules del diputat al Parlament, Miquel Iceta. El socialista ha explicat l'acord de Granada durant el Consell de Federació del PSC celebrat aquest dimarts. L'agrupació local del Partit dels Socialistes ha celebrat un nou Consell de Federació amb la participació del primer secretari de la Mesa del Parlament, Miquel Iceta. El socialista ha explicat la línia federalista del partit després de l'acord de Granada amb els socialistes espanyols sobre la reforma constitucional federal. El PSC defensa el federalisme en contra de qualsevol idea rupturista o d'independència de Catalunya i celebren l'acord amb els socialistes espanyols per reformar la Constitució per a la construcció d'una Espanya federal. Els que no hem renunciat a trobar un encaix de Catalunya dins d'Espanya probablement no tenim gaires més opcions que seguir la línia federal que nosaltres hem encetat. L'altre camí és el del trencament, la ruptura, la manca d'acord, i aquest també té adeptes, però no és el nostre projecte. A Catalunya és o anem a trencar o anem a buscar un nou acord, i els socialistes catalans estem per buscar un nou acord, estem treballant en aquesta direcció i creiem que les coses van ben encaminades. Moltes opcions que porta formen part de l'ADN del PSC, el federalisme, el catalanisme, el progressisme, no estem fent res de nou. El que passa que el debat se centra en la identitat i el PSC el que fa és posar al damunt, des del seu catalanisme, com creu que s'ha de defensar la identitat catalana a través d'una no ruptura, a través d'un estat federal a Espanya i Europa. Iceta aposta pel diàleg i la negociació i es manté en contra d'iniciatives fora de la llei. El diputat diu figuradament que el federalisme va néixer a Terrassa de la mà del primer secretari Pere Navarro, que ha estès la idea per les files socialistes de totes les comunitats autònomes.
En el Consell de Federació celebrat aquest dimarts a la tarda, els militants comarcals s'han posat al dia de les novetats del Consell Nacional del Partit, en aquest cas de la mà d'un dels seus diputats. Comissions Obreres ha fet públic el seu últim informe sobre ocupació i les dades no són gens positives. Segons el sindicat, el 2012 va augmentar la destrucció d'ocupació i també es va disparar la xifra de persones en atur. Des de l'inici de la crisi el 2008 s'han perdut 595.000 llocs de treball a Catalunya i l'atur ha augmentat a 428.000 persones. Ho ha donat a conèixer Comissions Obreres en el seu darrer informe sobre ocupació. A finals de 2012 hi havia 194.000 persones ocupades menys que l'any anterior. Amb dades del quart trimestre de 2012 i per províncies, Barcelona concentra gairebé tres quartes parts de la població activa catalana i, com a conseqüència, el 73% de la població aturada. D'aquest període s'extreu que la població activa ha disminuït a totes les províncies, tot i que Lleida i Barcelona han estat les que han experimentat una reducció més elevada. Pel que fa a l'atur, Barcelona és la província on més ha crescut i també és Barcelona la que presenta el percentatge més alt de persones que fa més de dos anys que estan sense feina. Pel que fa al Vallès Occidental, l'informe de Comissions apunta a la comarca com a la tercera del territori català amb la taxa absoluta d'atur més elevada el 2012. Amb un 14% i una mitjana de 84.300 aturats, se situa darrere del Baix Penedès i l'Anoia. Cal recordar que la mitjana de Catalunya és del 12,6%. En el cas de Terrassa, la ciutat se situa entre els 33 municipis amb la taxa absoluta d'atur més elevada, amb un 16,1%, una llista que encapçala Badia del Vallès amb un 20,9%. El 2012, el nombre de contractes a Terrassa va ser de 37.600, segons dades facilitades per l'Observatori del Treball, davant dels 38.350 de 2011. Amb aquestes dades, Comissions Obreres apunta que el 2012 s'ha tornat a accentuar la destrucció d'ocupació, així com els índexs d'atur i les persones desocupades que han esgotat les prestacions. Per aquest motiu, alerta que la recuperació del mercat de treball està llunyana. Ficosa ha aplicat un ERO de suspensió de contractes. La mesura, presentada el passat mes de maig, afecta més de 200 treballadors de Ficosa Electrònics. El mes de juny, el sindicat CGT va portar el cas al jutjat en considerar que l'expedient no estava justificat. Ara el sindicat reafirma els seus arguments. Fonts sindicals han explicat que la companyia ha subcontractat altres empreses per fer la feina del personal afectat per l'expedient. A més, i segons la CGT, l'empresa està demanant hores extres als treballadors i que facin canvis en el calendari de les seves vacances d'estiu, tot plegat per fer front als compromisos de producció de la companyia, uns fets que el sindicat CGT ja ha denunciat davant Inspecció de Treball. La Cambra reforça l'oferta formativa en comerç internacional i màrqueting digital. A partir del setembre, l'entitat oferirà 55 cursos per aprofundir en els perfils professionals que requereix el mercat. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa portarà a terme fins a 55 cursos de formació empresarial durant els últims 4 mesos d'aquest any. Estan orientats a aprofundir els coneixements, competències i habilitats dels perfils professionals que requereix el mercat i comptaran amb un total de 1.100 hores de formació. Els àmbits amb més interès formatiu són el comerç internacional i el màrqueting digital, dues àrees que l'entitat ha tingut en compte per tal de programar l'oferta de cursos formatius. En aquesta programació d'accions formatives s'han introduït 18 cursos de les diferents àrees que incideixen en el dia a dia a l'empresa, dels quals destaquen, entre d'altres, gestió de riscos comercials, país i de canvi, vull exportar, què cal fer i l'anàlisi de models de negoci. En el primer semestre de 2013, la Cambra va organitzar 40 accions formatives dirigides a 345 treballadors. L'organisme vol aconseguir que aquestes xifres augmentin gradualment de cara al futur. Moltes d'aquestes accions formatives que ofereix la Cambra de Terrassa corresponen a formació online, accessible des del campus empresarial virtual de la Cambra. La campanya de Mapfre Cuidem el teu vehicle ha arribat a Terrassa. La companyia d'assegurances vol fomentar la seguretat al volant i el respecte al medi ambient. Aquests dies farà revisions gratuïtes als vehicles al Parc dels Catalans. Cuidem el teu vehicle. Aquest és el títol de la campanya que la companyia d'assegurances Mapfre porta a terme a Terrassa des d'aquest dimarts i fins dissabte 20 de juliol. El lloc és el Parc dels Catalans. Cuidem el teu vehicle és una iniciativa que ofereix revisions gratuïtes de vehicles i alhora pretén fomentar entre els conductors una actitud de seguretat i de compromís amb el medi ambient.
Tres unitats mòbils de diagnosis del tot equipades recorren en un període de 4 anys diferents municipis de Catalunya per oferir de manera gratuïta aquest servei al major nombre de ciutadans possible. La campanya té la particularitat que està dirigida a tots els conductors de vehicles, estiguin o no assegurats a la companyia Mapfre. Les revisions al Parc dels Catalans es realitzen, això sí, sota una sol·licitud prèvia a través de la pàgina web www.mapfrerevisatucotxe.com. Després de Terrassa, la campanya Cuidem el teu vehicle visitarà Sabadell, però no serà fins setembre. I és que revisar el vehicle abans de sortir de vacances és fonamental. Malgrat això, molts conductors no posen a punt el seu cotxe. Un problema que s'ha agreujat com a conseqüència de la crisi econòmica. A l'estiu, els desplaçaments per carretera es multipliquen. Per evitar patir un accident de trànsit, es recomana mantenir en bon estat l'automòbil. Tot i així, el gremi de tallers mecànics alerta que la majoria de clients no fan la posada a punt del cotxe abans de sortir de vacances. I és que, amb motiu de la crisi, els conductors no fan les reparacions fins que no són inevitables. Lo más importante, en principio, serían como los frenos, un cambio de aceite, unos filtros de aceite, y sobre todo, muy importante, la correa de distribución. La correa de distribución, si partimos correa de distribución, nos cargamos el coche directamente. Y la gente pues o lo hace o no lo hace o se espera a tener dinero, en fin. Des dels tallers recorden que les revisions del cotxe són molt importants, no només per una qüestió de seguretat, sinó també econòmica. Una bona revisió no supera els 100 euros i a la llarga evita avaries, que sempre són més cares de reparar. Unos 100 euros, si llega. Mínima, cambiando aceite, filtros, presión de ruedas, echar un vistazo a los frenos, las luces, un poco de todo. Segons el gremi de tallers mecànics, la disminució de les revisions es va començar a notar per Setmana Santa. Per aquest estiu estima que un 20% dels vehicles sortiran a la carretera sense passar per cap tipus de posada a punt. L'associació Viter continua promocionant l'ús responsable de la bicicleta com a mitjà de transport i de lleure a Terrassa. En aquest sentit, aquest mes de juliol, Viter ha preparat un seguit d'activitats que van des de tallers fins a sortides, tant urbanes com per camins de l'Anella Verda i de caire reivindicatiu. Una d'aquestes activitats ha estat el taller de reparació de bicicletes a la Casa Bauman, que s'ha fet aquest dimarts a la tarda. Els assistents han pogut aprendre a reparar punxades, arranjar la cadena i altres reparacions bàsiques. Per aquest dissabte i pel centre de Terrassa es farà l'activitat de Posa't en Forma. Serà al carrer de la Rutlla amb bicis especials per portar nens. Pel diumenge 21 es farà la ruta de l'Anella Verda, que anirà a les Fonts pel camí vell d'Ullastrell. A més, cada dijous a les 8 del vespre, Viter organitza a la Casa Bauman recorreguts guiats per voluntaris pels carrers i carrils bicis de la ciutat. Retirar la correspondència de la bústia o deixar la persiana mig baixada són alguns dels consells que dona la policia si marxem de vacances. I és que és en aquests mesos quan s'incrementen els casos de robatoris a les llars i s'han d'extremar les mesures de seguretat. Procurar que un veí de confiança retiri la correspondència de la bústia, instal·lar mecanismes per dificultar l'obertura de les persianes i marcar els objectes de valor són algunes de les recomanacions que fa la policia per evitar robatoris aquest estiu a les nostres llars. No són els únics, n'hi ha molts més, com ara tancar amb clau la porta d'accés i, sobretot, el més important, no deixar senyals visibles que la casa està deshabitada. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, fa especial incidència en aquest aspecte i recorda que es pot utilitzar un temporitzador que accioni la llum o algun aparell electrònic periòdicament. Per tant, evidentment, si deixes la persiana en mig pujada o amb un temporitzador, que avui en dia això és fàcil de col·locar, per exemple, la llum del balcó o la llum exterior durant les nits es pugui obrir, la idea és aquesta, no donar el senyal, no donar la informació externa de que allà hi ha algú que o aquell domicili porta molt de temps tancat. És important també prendre precaucions i no explicar a persones desconegudes o per les xarxes socials que tenim previst marxar de vacances. Tampoc s'han d'obrir les portes principals de les comunitats de propietaris a persones desconegudes. I quan sortim del pàrquing privat amb el nostre vehicle, esperar a que la porta es tanqui completament abans d'arrencar.
És en els períodes de vacances quan s'incrementen els casos de robatoris a les llars i per això cal extremar les mesures de seguretat. I marxem ara fins a Castellar del Vallès. Allà un grup de professors i professores han posat en marxa una iniciativa pionera al municipi. Ofereixen classes de reforç gratuïtes per a infants de famílies que no tenen prou recursos. Un grup de professors de Castellar del Vallès tenen clar que l'educació és un dret que ha de ser universal. Han decidit oferir aquest mes de juliol gratuïtament classes de reforç d'estiu a nens de famílies que no tenen prou recursos. La iniciativa és pionera al municipi i ha tingut una acceptació molt bona. Una quarantena d'alumnes fan repàs 2 hores cada matí a Calgorina, un local gestionat per diverses entitats que els cedeixen aquest espai. Els nens són derivats de diverses escoles de Castellar que coneixen de primera mà quina és la situació econòmica de les famílies. Un bon dia ens vam trobar unes quantes companyes i vam dir, bueno, sortíem d'una conferència d'aquestes que parlava precisament del tema de la crisi, de la solidaritat, de com es pot col·laborar, perquè en èpoques de crisi doncs, suposo que un ha de participar d'aquesta manera, i vam dir, bueno, doncs el que podem fer és muntar unes classes de repàs. I bueno, tal dit tan fet, això va ser el mes de juny, a final de juny. Vull dir que se'ns va acudir un dia i l'endemà vam començar-ho de tirar endavant. Els nens més grans, els de 6è de primària, repassen les matèries que els han quedat més fluixes. Els més petits aprofiten per conèixer més en quin món els ha tocat viure. Hi ha molta gent que no té feina, gent que treballa moltes hores per pocs diners, gent que s'ha quedat sense casa i gent molt preocupada. Sí, hem fet molta conversa i el tema de la crisi també toca, no? També l'han tocat i tant, perquè m'imagino que són nanos que ho viuen a casa de primera mà. L'Ajuntament de Castellar ofereix classes de reforç gratuïtes durant el curs escolar. Ara, 7 professors del poble han possibilitat fer-les extensives fins a finals de juliol. L'Ajuntament de Terrassa organitza cada any un campus per a joves amb algun tipus de discapacitat, una iniciativa que té el suport del Club Egara i la Fundació La Caixa. Aquest dimarts, l'alcalde Jordi Ballar ha visitat el campus d'aquest estiu. Infants i joves de més de 8 anys afectats de discapacitat física, psíquica o sensorial participen aquests dies al campus d'estiu organitzat per l'Ajuntament de Terrassa a les instal·lacions del Club Egara. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, l'ha visitat aquest dimarts acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega. Responsables de l'entitat esportiva i del propi campus els han explicat el funcionament de les activitats esportives que van començar el passat 2 de juliol i que finalitzen aquest mateix divendres. En aquest temps, la desena de participants poden practicar diferents esports adaptats a les seves característiques. Aquest dimarts ha estat l'hoquei el que han jugat compartint el camp amb els usuaris del campus infantil del club. Les jornades permeten als joves familiaritzar-se amb diferents modalitats esportives en un espai que afavoreix el contacte amb la natura, alhora que permeten un respir a les famílies. Fa 21 anys que fem aquest campus d'estiu per a les persones amb discapacitat i el que es tracta sobretot doncs, és això, no? Donar oportunitats doncs, perquè puguin practicar l'esport adaptat a les seves necessitats, perquè es puguin integrar amb altres nois i noies, perquè puguin doncs, entrar en contacte amb el medi natural i en definitiva doncs, perquè puguin tenir les mateixes oportunitats que altres nois i noies de la ciutat. És una cosa ja també vocacional de part del Club Egara. Nosaltres no és només aquesta la que fem d'activitats doncs, socials, també tenim doncs, el hockey solidari, que col·laborem amb els altres clubs de Terrassa doncs, fent activitats solidàries i bueno, és un tema molt vocacional del Club Egara ja, que ens hi trobem molt a gust. El campus d'estiu per a discapacitats de l'Ajuntament de Terrassa és possible gràcies a una aportació municipal de 9.000 euros, una subvenció de la Caixa de 5.000 i la cessió dels espais per part del Club Egara. El Terrassa Futbol Club demana suport a la ciutat i engega una campanya per captar nous socis. Per atraure els aficionats al futbol, ofereix diferents avantatges. El Terrassa fa ciutat i tu? Aquest és l'eslògan escollit pel Terrassa Futbol Club per la campanya de socis de cara a la pròxima temporada. La presentació s'ha fet aquest dimarts i l'objectiu del club agarenc és enganxar a tot aficionat al futbol, més enllà de la seva massa social, que la passada campanya va ser de 500 abonats. Nosaltres intentem, amb la mesura del que podem, ajudar i col·laborar i recolzar a la ciutat i a les entitats i a la gent. No? I busquem aquest compromís amb la massa social, no? No amb la que ja tenim, que evidentment ja hi estem molt agraïts de que continuïn any rere any recolzant el Terrassa i recolzant el nostre projecte i la idea que tenim de club, sinó que busquem que aquesta massa social continuï creixent. No?
aficionats a l'esport, aficionats al futbol, ciutadans de la ciutat, de Terrassa, al voltant de la comarca. I per incrementar el nombre de socis, el Terrassa ofereix tot un seguit d'avantatges. En primer lloc, s'ha congelat de nou la quota, que va dels 50 als 170 euros en funció de la categoria. La més comuna oscil·la entre els 80 i els 170, si és tribuna o general. A aquests preus s'han d'afegir 20 euros, el que costa el carnet de simpatitzant. Com sempre, els menors de 13 anys tenen entrada gratuïta els dies de partit si van acompanyats d'un adult, així com qui acrediti una minusvalidesa de més del 65%. L'abonat que renovi i aporti un nou soci en la seva mateixa localitat tindrà un descompte del 50%. També es poden reduir la quota si aporten publicitat a l'estadi. El Terrassa obre aquesta possibilitat després que en les darreres temporades hagi minvat el nombre de publicitat en la recinta. El preu oscil·la entre els 160 euros per un adhesiu a la façana d'accés a tribuna fins als 2.000 euros a la part superior de les banquetes. Durant la presentació també s'ha assenyalat que l'entrada continuarà costant 15 euros, que el primer equip mantindrà l'horari habitual dels partits diumenge a les 5 de la tarda i que s'ha eliminat una de les jornades econòmiques, la que anava en benefici de Creu Roja, ja que es vol enfortir el conveni de col·laboració amb aquesta entitat. Ja s'han donat a conèixer els premis als microrelats de Festa Major, un concurs a la millor història explicada a través d'un tuit de 140 caràcters. El guanyador d'aquest any ha estat Didac García. Mai va confessar al seu pare que li feia por el raval infernal, però els pits de la pàjara compensaven l'angoixa del petit de la casa. Aquest és el microrelat guanyador del concurs de Festa Major. Didac García ha estat escollit entre 49 propostes de 22 persones per la seva narrativitat, brevetat, humor i sorpresa que caracteritzen la història de 140 caràcters, el nombre de lletres permeses en un tuit, tal i com estableix el concurs. La finalista, Mercè Piera, se li ha reconegut l'esbós d'una història d'amor o de desamor amb la Festa Major com a escenari. Discutint per si anirien a Fangoria o a la Salseta, van quedar rodejats pels diables i el foc consumir les restes del seu amor. Aquesta és la segona edició dels microrelats de Festa Major, un concurs en el qual s'hi han presentat 4 propostes i 2 participants més que l'any passat. El concurs consisteix en explicar històries relacionades o ambientades amb la Festa Major sense passar el màxim permès de caràcters per Twitter. El jurat valora la qualitat i síntesi del relat, així com la capacitat que l'escrit provoqui en el lector al voler completar la història. El Premi per a Didac García i Mercè Piera és una entrada a escollir per a qualsevol espectacle de la pròxima temporada de teatre o música de Terrassa. Tots els relats estan penjats a internet. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu. Tindrà més informació al Terrassa Digital, a la Ràdio Municipal de Terrassa i a través del Facebook i el Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més, que acabin de passar una bona tarda. Ens tornem a veure demà.